Bona tarda. Tingui el d'això. No, és el DNI, és que no vull pagar. No vull pagar. No vols pagar? No. Miquel? Com és que no vols pagar? Doncs perquè fins que no paguin allà a Madrid, Has vist el vídeo de YouTube, i sóc partidari d'això. Doncs espera't un moment. Miquel? Jordi, el telèfon, el mòbil, que no hi és. Mira, para atrás. En aquest moment estic parlant amb el cap, No, la darrera no l'he baixat. A les 5:33. La tienes tiquismiquis. Vale, tu ho has vist?